un enxoc de trons, la banda sonora de la mítica sèrie. Això vol dir que aquí ara ja s'estan jugant les garrofes. Hi ha molt en joc, com explicàvem, el liderat d'aquest grup A. L'Espanyol necessita sí o sí la victòria davant de tot un Madrid que li havia davant del Girona. A partir de 0 li ha donat aquesta oportunitat de guanyar el Madrid. A Madrid, però, si empata, guanya. Primer, l'Espanyol ha de guanyar sí o sí. I ara veiem ja doncs, la salutació oficial amb aquest trofeig que tenim aquí tan cofoll. Anem amb els 11 inicis. Esquerra, Oriol Pallas, a la dreta Andrés Rodríguez, per dins l'esquerra Miguel Londoño, en punta d'atac, el juvenil l'amenaça, Adrià Alsina. Adrià Alsina, l'amenaça, el que ha de passar doncs, el joc de l'atac i també molt pendents, com explicava el nostre analista en manga, d'aquest tot jugador, doncs, en Jan Parías Durant, que estarem molt atents, però també atents a Barroso, el davanter del Madrid, que ja porta, si no m'erro, 4 gols. També a Carlos Díez, el número 10 del Madrid, l'Aguado lateral a l'esquerra, el Líber, l'Arevalo, el Líber és el número 11 i l'Arevalo el número 7, els dos extrems que de moment estan fent. Esport 3 estarà, perdó, de dissabte, estarem presents a la final de dissabte i també tots els partits que serà que conformin del 5è al 6è lloc, el 3è i el 4è i aquesta finalíssima. Comença el partit Barroso des del Tauró Barroso. És que sí, mira, estic fixant, Òscar, que el Madrid sembla que ens ha enganyat amb l'11 inicial, potser ha canviat a última hora. Sí, perquè tàctic. El Joan no estava previst. Sembla que surt amb 3 centrals. Ara sembla que el dorsal 3, Diego Aguado, recupera la seva posició. Bé, bé, bé. Ha jugat tot el torneig amb un 4-3-3. Entenc que no canviaran la idea. Ha estat una petita enganyifa d'inici. Sí. La pilota per l'Espanyol. Veurem si l'Espanyol arrisca o esperarà, perquè si deixes espais al Madrid o, sobretot, si arrisques una miqueta, de seguida són unes bales rapidíssim, tant a l'extrema esquerra, en Líber, com a la dreta, a Arevalo, i busquen sempre doncs, en Barroso, el Tauró, el davanter, el número 9, que està enreixat en aquest torneig de cap aquí a Pineda. Roba la pilota a l'Espanyol amb el seu baròmetre. Miguel Londoño, Londoño, Londoño. Canvia cap a l'esquerra l'atac de l'Espanyol, que intentava profunditzar el primer xut a porta. Atenció a la rematada. Javi Navarro salva el seu equip, a l'equip blanc, d'encaixar el primer gol. Molt bona jugada. Ens ha agradat moltíssim. Com per banda esquerra, Oriol Pallas Parats ha fet aquesta assistència i el xut final de Hugo Torondelgar, que ha aturat Javi Navarro in extremis. Molt atent, molt intuïtiu, sempre Adrià Alsina ha picat amb l'interior i potser aquí dintre de l'àrea ja, si, evidentment, per rematar, utilitzar l'interior, però si hagués doncs, ajudat amb més força, segurament hagués marcat gol. De totes formes, bona jugada, bé, confiança pels periquitos, en un partit que només, ja ho hem dit, li val la victòria per arribar a la final. Però ens agrada que l'Espanyol hagi començat valent amb aquesta primera oportunitat, ficant-li una mica la por al cos al Madrid, que se sent molt favorit, molt superior, tot i que ahir amb el partit de l'Aqua Hotel va començar perdent, va haver de remuntar, li va empatar amb un penal l'Aqua Hotel i en extremis es va imposar l'equip blanc, que fins aleshores havia començat el torneig amb un 7-1 flagrant davant del Girona. I l'Aqua Hotel li va complicar una mica les coses i potser li va ensenyar a l'Espanyol com poder derrotar l'equip blanc. Sí, sobretot has de defensar molt bé aquest Madrid, un Madrid que té moltíssima dinamita, té jugadors molt verticals, amb molts recursos tècnics i és molt, molt perillós. Líber, que intenta... Mira, abans parlem, perquè no caiem. Gol del Madrid, golaç, si no hi ha hagut un rebot en Líber, el Madrid que no perdona. La primera arribada, el primer xut a porta i gol, manga. Sí, a la primera, cap a dins. La veritat és que és una acció de mala sort, eh? Crec que sí, ja perquè ha fregat. Ara sí, diguem... Bé, em quedo amb aquesta deixada de cara de Jaime Barroso, que realment està destacant moltíssim. L'assistència aquí la tenim, pica de cap perfecte, li deixa... Sí, és una jugada assajada, claríssim. Jugues amb el jugador... Frega amb la bota. Amb el punta, per deixar de cara... I aquí la sorpresa de Líber, que xuta sense molta convicció, però clar, aquest rebot li afavoreix i el Madrid que marca el primer, i ara sí que l'Espanyol... Doncs... Tot just arribem al minut 3 d'aquesta primera part, recordem que són dues parts de 35 minuts, i el Madrid que ja s'ha estrenat, doncs una llàstima perquè l'Espanyol l'havia tingut, però en Javi Navarro, en Javi, el porter del Madrid, l'ha aturat, i en aquí una mala sort s'ha liat, ha anat en contra dels interessos de l'equip espanyolista, i malauradament doncs, ha encaixat aquest primer gol. Veurem com sempre parlem de la faceta psicològica durant aquest torneig, aquests nanos, aquests preadolescents pràcticament, de com estan treballant aquesta actitud psicològica també ajuda moltíssim, no només la tècnica i el físic, sinó també la psicologia. Sí, i tant. És una cosa molt, molt complicada de treballar, ho hem comentat durant tot el torneig. És un bon moment per fer-ho, són jugadors que estan madurant, que passen de ser fa dos dies cadets a ser més madurs, ja a punt de sortir del forn i fer el salt al món professional. I dominar aquestes sensacions dintre del camp, t'imagina't, ets un cadet juvenil,
surts al camp amb la intenció de guanyar el partit i a la primera et fan el gol en contra, has de ser fort per seguir lluitant, per seguir confiant en el teu equip, amb els teus companys, amb la proposta del míster, i ara has de confiar en fer el golet de l'empat i seguir remant, evidentment. Joan, l'extrem cap al lateral de Tom Muni. Combina amb Edith Pitar, que el número 14 cap a la banda dreta, el dorsal número 7, que ho juga pràcticament tots els minuts. Barroso alerta el tauró del Madrid, que ja rebia l'assistència d'un dels seus màxims assistents, com és l'Arevalo. Aquí tenim el nou, el tauró, un nano que la toca de dreta, d'esquerra, de cap. Ja hem vist com ha fet l'assistència de cap perfecta cap al xut de Líber, que també ha fregat en la defensa de Periquita, però el xut tenia molta mala intenció, molta mala llet, i finalment ha marcat el primer gol al Madrid. Per tant, ara el Madrid a tocar, i és un equip que es troba molt còmode tocant-la, però també esperant. És a dir, té molta versatilitat tàctica. Sí, ha sortit molt convençut el Madrid, ha sortit decidit a guanyar el partit, i fixa't, el dibuix del Madrid, ara el comentem. El xut és de fora, ho intentava el dorsal número 8, Marcos Viega Vadillo, amb Viega, que ha marxat per sobre del travesser de la porteria de l'Espanyol. Arriba amb el minut 5 de la primera part, 1-0, els pronòstics donant com a favorit al Madrid, però queda molt de partit. L'Espanyol no ha de rendir-se, no ha de creure que aquest Madrid és imbatible. Ahir a l'Aqua Hotel li va posar les coses molt difícils, per tant, we believe sí, en aquest Real Club Esportiu Espanyol. Fixa't al Madrid, amb línies molt separades a l'hora d'apretar, això li pot beneficiar a l'Espanyol per sortir, La falta claríssima sobre Joel Alcina Llavina, el lateral dret de l'Espanyol. L'ha assenyalada Germán Navarro, l'àrbitre principal del dia d'avui. En aquest mig del camp, aquí veiem la repe d'aquesta falta claríssima de l'autor de gol de Líber sobre el cine de l'Espanyol. El quadre català intentar tenir més calma en pilota, jugar camp rival, té tres jugadors al mig del camp, Jean Pérez, Hugo Torondel i Miguel Londoño, que tenen talent i tenen aquesta capacitat d'una continuïtat al joc per fer mal. Sí. Alerta el tauró Barroso, que la rep, es curà però amb banda dreta, i això finalment serà pilota per l'Espanyol. Anem molt bé en ajuda, està massa sol, aquí tenim a Barroso, però ja hem vist com les gasta aquest nano, que no s'ho pensa, que s'ha de carregar la bala i disparar, doncs cap problema des de lluny, des de dins l'àrea, té una capacitat de llegir el futbol per estar al lloc sempre a l'hora de la rematada, i això és molt important per un davanter. Aquí tenim el davanter de l'Espanyol, amb aquest posat, ja pràcticament 18 anys, en Adrià Alcina, podem veure que ja té un físic més important que d'altres. Ara, per banda dreta, Andrés Rodríguez Moratalla, que intenta ajudar personal, bé, falta de Guado. Falta i targeta del lateral esquerre del Madrid, Aguado, perquè havia de tallar sí o sí aquesta internada per Lluís Moratalla. Aquí la tenim com el nano ja enfilava per banda per fer la centrada de la jugada personal i l'ha fregat el suficient. I veurem en jugada aturada el que farà l'Espanyol. Recordem, ho estem repartint molt en aquesta transició. Gol! Ens ha agafat a tots, fins i tot amb el pixat al ventre. Jugada de Murri, jugada intel·ligent, jugada preparada. Ara dius, estarà estudiat això o no, pilota aturada? I tant que ho tenien preparat, i tant que ho tenien estudiat. I en aquest partit veurem la repetició perquè ha estat rapidíssim. Jean Parías, Carrillés, Camurri, i el xut que entra el porter Navarro, el xut de Miguel Londoño, el quadrat que ha marcat aquest gol de l'empat importantíssim. L'Espanyol, jugada de Murri, gol i empat de l'equip blanquiblau. Manga. Sí, bé, doncs acció de Murri, això fa de Pérez. Que fa la passada molta... Aquí el tenim, sí, Jean París, amb el 10. Vinga, nano, som-hi. L'assistència cap a l'Adri. El xut de l'Adri, fora! El que fa el gol, el que fa la moral, el que fa empatar un partit davant de tot un Madrid. I l'Espanyol que ho ha aconseguit, i ara amb aquesta jugada d'atac també, demostrant que vol el liderat i que vol guanyar a l'equip blanc. Mentre veiem de nou la jugada repetida, Camurri, Jean París i Londoño, que ha xutat, també ha ajudat amb una mica de sort. No sé si ha entrat del tot. Per mi el gol és a dins de la porteria. Per mi és gol claríssim. La jugada és maquíssima. L'àrbitre diu que sí, doncs ja està. Sí, la jugada és del que diem sempre, no? De ser agressiu mentalment, de ser vertical, de voler guanyar. Alerta, Aguado, lateral esquerre, que es planta, però que bé, el Joel Alcina, tallant la jugada d'aquest lateral que és tot un diablet per la banda esquerra. I que ha estat, però, l'autor de la falta que ha provocat l'empat de l'equip Periquito. Sí, et dic una cosa, els dos equips estan apretant 1 contra 1, tot el camp, valents, els dos decidits a guanyar i a arribar a la final. És un partit preciós. No els enganyem, hem dit, serà un partidàs. Tenim banda sonora de luxe com Joc de Trons. Això és de cap, això és el torneig juvenil per excel·lència que se celebra a casa nostra. Doncs aquí ho tenen, tot un partidàs quan portem només 9 minutets de la primera part. Espanyol 1, Real Madrid 1.
o Real Madrid 1, que actua com a local, l'Espanyol 1. Per ser exactes, acurats. Aquí pot passar de tot en un partit obert, on cap dels dos es deixarà res, eh? Jugadors que ens han agradat moltíssim, jugadors valents, amb personalitat, amb caràcter, preciós a nivell tàctic, perquè... Atents? Alerta Barroso, sí. Molt valent, que ve el central de l'Espanyol, Rashid Hayat Bouhaiba. Mira. Posant el cos i falta a favor de l'Espanyol. Normalment, el que veiem sempre en un partit, eh? És un equip que ataca, un que defensa, diferents fases, evidentment, quan tens la pilota, quan no la tens, però és que avui serà una constant defensa-atac, serà un partit d'anar i tornar. Mira, mentre es manga estem veient, clar, aquesta pressa no és del tot. A veure si aquesta altra, agraïm a l'equip de realització que ens faci aquest favor d'intentar... Aquí la podem veure. Mira, aquí ho podem veure. Sembla que sí, que passa. Sí, per mi ho vota... També estem en un torneig que no sé si un trofeu, però amistós i escolta'm... No? Per mi el vot és a dins de l'aparicionament de la porteria. És gol legal. Doncs el gol de l'empat. Recordem, però, que l'empat no serveix a l'Espanyol. L'Espanyol ha de guanyar, sí o sí. En canvi, el Madrid amb l'empat ja li val per ser primer de grup i plantar-se a la final, com l'ha marcat en Marcos Viega Badillo. El número 8 rep l'ajuda molt en defensa de l'Espanyol. No xiula res. Barroso, que n'ajuda per triangular. Ara cap a Pitar. Pitar cap a la banda dreta. Arevalo. L'Ebro que aixeca cap. Arevalo que fa la profunditat. Molt bé l'aturada després del xut d'Arevalo. Però l'Ebro que encara té la pilota. Pitar que la rebia. Refusa la defensa de l'Espanyol. No s'ho ha pensat dos cops. I ha aturat amb el pit Isaac Fernández, el porter de l'Espanyol, molt atent. Una de les coses que fa molt bé el Madrid és que amb aquesta mentalitat agressiva, vertical, acumula molts jugadors a zona de remat, molts punts de remat. I això obliga l'Espanyol a estar molt atent i acumular també molts defenses, no?, quan està en fase defensiva. Aquí veiem Alberto Lopo, l'ex de l'Espanyol, mític. Mític. L'exfutbolista, que es va formar i va triomfar al quadre Perico. Un central de nivell, va triomfar sí. A l'Espanyol i al Deportivo de la Coruña, també. Bon central. Extraordinari central, sí, molt complet. Vaig coincidir amb ell a la selecció sub-18 espanyola fa molts anys i la veritat és que és un nano excel·lent. Malandri, el davanter de l'Espanyol, havia rebut un cop a la boca de la panxa un jugador de l'Espanyol i ha aturat una estona al joc, però tot torna a començar. Som-hi. Toca defensar. Alerta amb la qualitat d'aquest nano, Carlos Díez, cap a Guado, lateral esquerre. Un detall al Madrid, quan ataca, dibuixa 3-4-1-2, Estira el seu lateral esquerre, Diego Aguado, a la dreta té Arevalo enganxat allà, a la línia, sí, fent d'extrem. Marcant la cal perfectament, Pitar. Però aquest lateral esquerre, Diego Aguado, no para de pujar Pitar, i baixar la... No destaca tant, però està tot arreu per ajudar a triangular. I tant, d'aquest jugador, sí. És aquest que és un comodí que tens, que ve banda dreta, esquerra, i ajuda a Díez, a Barroso, a triangular en atac, ara ha vingut aquí a la banda esquerra per intentar fer una triangulació, i ara Aguado intentarà la centrada... Per sort, Barroso no estava a lloc. I de moment, córner, sense complicacions, ha enviat la pilota en Thomas Din Corumbé Montenegro. Sí, però fixa't, en aquest cas, com referenciava la marca, Rachid Saya, el central dorsal 4 de l'Espanyol, tocant constantment a Jaime Barroso. Atents amb aquest jugador, Rachid Saya, perquè és capità sub-17 de la selecció de Marroc. És un bon central internacional del seu país, juvenil de segon any. Marroc apunta maneres, perquè comences a agafar noms... i té un present i un futur molt interessant. Ja ho vam veure. Amb tot plegat, amb els Abden Company. Refusa en una centrada del primer pal, marxarà fora de banda, la pilota encara en possessió del Madrid. Pitar, que també fa tasques a l'hora de treure de banda. Finalment li deixa Arevalo, el dorsal número 7, que té un físic portentós. Envejable. Sí, que ha jugat pràcticament tot. És un... Em sembla que 5 minutets en el partit d'ahir va descansar i prou. Sí, van canviar els acaballs de la segona part. És un coet, és un punyal per banda dreta del Madrid. També és un jugador que ens ha agradat moltíssim. Sí. Té regat, té desequilibri, però vol-ho contra un, no s'ho rumia, no s'ho pensa. Tenim en Joan. En Joan cap a Mario Rivas Lagos. Mario Rivas, de nou a Guado. Molt bé la pressió de l'Espanyol, obligant el Madrid a recular fins al seu camp. Intentava l'assistència... Marcos Viega Badillo amb Viega, cap a Guado, no ha triomfat aquesta acció, per tant, fora de banda, a favor de l'Espanyol, Joel Alcina, al lateral dret, disposat a treure aquest fora de banda. Rebrà l'Adri, de cap al número 10 i el crac, Jan Parías Duran. Canvi cap a banda esquerra, l'Espanyol amb confiança, tranquil, ja té un posat, després de marcar el gol. Molt diferent l'actitud, ho diu tot, Jan Parías de nou, amb l'esquerra d'or que té.
Sí, aquest el veurem ràpid al primer equip. Mira, llançant el xut, provant a Navarro, el Javi, però bé, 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 amenaçant. El Jam, la necessitat que té el primer equip de l'Espanyol, ja faríem bé en començar a donar-li minuts. Jugador amb molta classe i capaç de jugar a un nivell superior. Provar Oriol Pallàs, entrat, però bé, va provar de lluny, de prop, de totes maneres. El Madrid tocant-la. A punt d'arribar al minut 15 de la primera part d'aquest partit que decidirà qui marxa a la final de Decap que retransmetrem dissabte. Sí, després tenim un Barça-Betis, un Betis que ha guanyat els dos partits, el Barça ha empatat un, ha guanyat l'altre i bé, necessita... El Barça obligat a guanyar. Sí, obligat a guanyar. No s'ho perdin, ho podran veure en directe també. En streaming per la web d'Esport3 i si no, a quarts de nou després del Tot Costa. Per tant, no hi ha excusa. Un partidàs també ens espera. Realment, gaudint d'aquest Espanyol, Real Madrid, Real Madrid Espanyol, el Madrid que actua com a local. Sí, notem que hi ha una mica menys de ritme dels partits anteriors. Això és provocat perquè ja han acumulat diversos partits. Estem a l'estiu. I que hi ha un joc al liderat. Sí, bé, i el cansanci també comença a afectar, evidentment. Són tres partits seguits amb aquesta xafogor. Que avui, a més, ahir tenim un vent de llevant doncs, que era emprenyor, però també agradable, sobretot pels jugadors. Però avui no bufa. Això també no ajuda a l'espectacle, en el sentit que el cansanci i la suor doncs, es nota força més. Yes. Intentava el Madrid ara connectar amb l'àrbitre Bada de Líber per banda esquerra, però ha enviat a córner per no tenir problemes. És increïble... Per això el Madrid, amb aquest ADN sempre agressiu, vertical. No, per molt talent que pugui tenir, que li agradi tenir la pilota, possessió llarga, no. És un equip que va a fer gol, que va endavant i no s'ho pensa, amb jugadors molt, molt ofensius. El córner que picarà el Madrid, atenció a l'arribada. Sortia de la jugada en segon pal el Joan, el valencià, el central que intentava, però arriba massa forçat. Tenim una temperatura de 28 graus, amb una humitat de 74%, sensació tèrmica 32 graus. Déu-n'hi-do, i avui bufa un vent de xaloc de 14 km per hora, que no són els 28 pràcticament que teníem ahir. I això es nota. Es nota la xafogor. De fet, estem davant de l'arribada d'una quarta onada de calor. Per tant, el cap de setmana, la final de demà dissabte... Que ho direm, Sobretot els jugadors, els protagonistes, els que estiguin al sol. Nosaltres estem aquí sota tribuna, doncs, a l'ombra. Vinga, 17 minuts. I això continua una mica de treva. Alerta, però, via que ho intentava, per molt bé refusant la defensa de l'Espanyol. Sense problemes. Ho prova el Madrid ara per la part central de l'atac. I ara és una mica de treva, com, tu, jo, qui ataca, qui se la juga, estudiant-se... El Madrid que ara no refia gaire d'aquest Espanyol que li ha sorprès amb aquest gol de l'empat de falta de Murris. I vinga, som-hi, Adrià, pressionant el Javi. Javi Navarro, el porter del Madrid. Intentarà recuperar l'Espanyol. Llàstima, perquè aquesta pressió estava ben executada, però no han pogut recuperar en línia tres quarts i robar ràpid. L'Espanyol està sotmès ara pel quadre merengue. És ara un moment delicat pel quadre periquito. Necessita alguna bona acció per recuperar la confiança. Necessita viure més a camp rival. Necessita estirar línies per apretar més amunt. De moment, el Madrid ara, dominador del joc i de les sensacions positives. Ara Colombé se les ha de tenir amb Arévalo, el lateral esquerre de l'Espanyol, molt bé, amagant. En Barroso la rematada, ho dèiem, ho remata tot aquest nano, desviada amb el cap, demana córner i serà córner, farà gal la defensa, suposo que la marca de Barroso en Rashid Salah. Procedem una altra vegada, referenciant Rachid a Barroso, i això provoca que el punta del Madrid no pugui rematar. Són boníssims, i demostrant un altre cop Rachid que aquest concepte el té més que après. De moment molt atent a les accions del davanter, el número 9, amb Barroso. Tauró Barroso, com hem batejat aquí, amb manga i un servidor. La centrada buscant precisament amb Barroso i també l'arribada dels centrals del Madrid. Però s'ha desempallegat molt bé d'aquesta acció l'Espanyol. I ara no l'ha vist l'àrbit, però jo diria que hi ha hagut una planxeta. Sí, hi ha falta. Però des d'aquí en directe hem pogut veure la planxa sobre l'àrbit, però no l'ha vist l'àrbit. Per tant, no l'ha assenyalat i serà fora de banda, que ja ha tret el Madrid molt ràpid. El Líber, la centrada, buscant aquí, si no, en Barroso, sempre pilotes a l'olla, que ja el nano intentarà rematar-ho tot i més. Pitar, cap a Arévalo. Amb la presència i la pressió d'Oriol Pallas al davant. El jugador de l'Espanyol.
Ara Jan Parías intentant ajudar i pressionar els jugadors del Madrid. Vinga, com un bloc l'Espanyol treballant, picant pedra. I ara forçant aquest fora de banda, molt bé la pressió executada per l'Espanyol, Hugo Torondel, que ha precipitat aquesta mala passada d'en Pitarch, i l'Espanyol fent molt bé la feina defensivament. Sí, sí, fase defensiva jo crec que amb èxit, però necessita estirar, necessita anar endavant, necessita començar a ser més ofensiu. El Madrid està jo crec, està molt ordenat, està còmode, se sent fort i et diria que amb aquesta disposició al camp no veig a l'Espanyol guanyant el partit. Ha d'arriscar més, ha d'estirar més línies, ha de ser més profund. Quan ataca, veurem si canvia el xip. I ataca una miqueta més llarg. Sí, ara sí. Ha tingut sort i ensenya la falta justa, però els atacs han de tenir una miqueta més de durada perquè si no el Madrid amb tant pota algun et farà. Sí, exacte. L'última jugada, la falta clara de Pitarch sobre Hugo. Ara no han picat. Ara aquí sí que estaven atents perquè el bo d'en Jan Parías doncs els ha agafat amb el pixat al ventre a tots els jugadors del Madrid que protestaven, però no res de res. Primer la jugada, després el gol que això va directe. Està una mica justet. Això va directe. Ho prova? Directe? Sí. Doncs paraula de manga. Això va a porta. El xut directe, jo ho dèiem, i l'estirada de Javi. Quina aturada! Quina aturada i quina falta més ben picada. Cara, una oportunitat de l'Espanyol. La pilota aturada d'Hugo Torondel. Quin tros de xut, perquè això es colava. I Javi Navarro, en Javi, amb una estirada plàstica. Perquè quedi bé en aquesta repe que els estem mostrant. De Toro. El corna de l'Espanyol, sense conseqüències per sobre el travessió de la porteria de Javi Navarro. Una altra oportunitat l'ha tingut l'Espanyol. També s'han d'aprofitar, sobretot, les jugades a pilota aturada. Però demanem que l'Espanyol tingui una presència més llarga en atac i amenaci una mica més al Real Madrid, que es troba molt còmode. I veig amb molèsties ara en Mario Rivas Lagos, el Mario Rivas, el central del Madrid. Sí, aquí el tenim. Esperem que no sigui res, que pugui continuar. Aquí veiem Alberto Lopo, aprofitant les indicacions ara. A veure, fins al moment, empat en el marcador. Molt bé. Jan Parías, que rep entre línies, aquí és molt perillós. Però amb l'esquerra, aturada de nou. Mare meva, en Javi Navarro s'està lluint. I mare meva, quin xut s'ha tret en el Club Deportiu Espanyol. Magnífic el xut del nano i magnífica l'aturada del Madrid. Aquest jugador té màgia, és diferent. És d'aquests jugadors que té personalitat i és capaç de cuinar-se el solet de la jugada. Guaiteu, gaudim. I a punt de fer un golaç. És un golpeig amb molta intenció. Tenir mirar la porteria per saber on estan els tres pals d'aquells jugadors diferents. Un crac. L'ha tingut de nou l'Espanyol, que està guanyant oportunitats al partit. Aquí tenim l'autor de l'últim xut que, si no és per Javi Navarro, s'hagués colat a la porteria i hagués significat el 2-1 de l'equip Periquito. Mica Somi, que bé, com ha fintat, com ha enganyat, i un altre cor en a favor de l'Espanyol. Molt bé, molt bé, aprofitant la superioritat numèrica, interpreta molt bé la jugada, Jan Parías, i bé, treu a una altra corna. Sí, és important, sempre diem, la presa de decisions és el que et fa ser millor o pitjor jugador, i aquest jugador, Jan Parías, evidentment, sempre ha de ser bé. Miguel Londoño, l'encarregat de llançar aquest corna. Veurem si en Curno aixeca el braç, jugada assajada. Que bona, que bona. Al centre, refusa de punts, Massinger, seta, Javi Navarro. La pica l'Arevalo, que veient el perill que està aportant a l'atac de l'Espanyol, i el Madrid que també pateix, i sap patir. I tant, ara és l'Espanyol. I és important, és un moment que té per fer el golet. Roba l'Adri. Aquí en sortida, pilota importantíssim. Ara en tasques d'extrem l'Adri, que és el davanter centre. I es nota perquè aquesta pilota doncs, no ha estat del tot curosa a l'hora de la centrada, el món al revés. Això és, Òscar, com un combat de boxa. Quan Intercanvi de cops. Intercanvi de cops, i quan se sent fort és el moment d'intentar aniquilar-se. La centrada perillosíssima, a punt de rematar l'Andrés Rodríguez Moratalla, el número 7 de l'Espanyol. I ara l'Espanyol, que se sent dominador, assetjant la porteria del Real Madrid, de Madrid, que s'ha de tancar, ajuntar línies, perquè és l'Espanyol que està agafant confiança. Dos no acaba 1. De sortir. Dos contra un. Aquí està, molt bé. El joc del Cine, la centrada de nou, i per el Javi Navarro. Llàstima aquesta centrada de l'Andrés Rodríguez, que no ha estat gaire curada. Dos coses importants. L'extrem no pot fer la centrada si no hi ha un rematador. I després, evidentment, pel rematador, pel punta, doncs ha de tenir clar que aquesta centrada, evidentment, sense central, ha d'anar al primer pal. Ha d'anar al primer pal i ocupar l'espai que pertocava. Ah, exacte. Bé, formació acadèmica. Sempre diem els quatre ítems, Fair play, formació acadèmica, humilitat i treball en equip, que és el que aquí es valora i molt la de cap.
en la setena edició. Falta a favor de l'Espanyol, que en aquests últims trams, en la primera part, està dominant a tot un Real Madrid. Jo crec que s'equivoca Germán Navarro, l'àrbitre del partit. Per mi no és una acció de falta. Per tu sí, deixa el taló, darrere sí. No, no m'havia vist sí, en directe. Deixa. Sí. Clara. Ara, amb la repe és més fàcil, veus? Clar. Per nosaltres tot és més fàcil. Alerta a l'Ebro, que s'ha fet mal. I aquí tenim l'autor de les últimes dues aturades, amb majúscules. S'ha fet mal, perquè el nano està plorant. Clar, està plorant perquè segurament, llàstima. segurament tinc una... Sí. Però esperem que no sigui una punxada, però tot sembla que hagi de deixar el terreny de joc. Doncs anàvem dient que aquest noi havia jugat tot i més, clar. I al final, jo crec que aquí el preparador físic, el míster, d'intentar dosificar els jugadors i repartir minuts, si no hi ha un risc de lesió brutal. Sí, perquè sabent que amb un empat ja... Explosiu, que d'aquells que baixa i puja la banda, bé, hi ha un risc de lesió jugant 3 partits en 3 dies, insisteixo, molt, molt alt. Veurem qui surt a cobrir aquesta banda dreta i ja veiem allà. És baixa important, l'Arevalo, que com explicàvem, ha jugat pràcticament tots els minuts del Madrid en aquesta banda dreta, aquest extrem extraordinari. Però surt un altre crac, el Gabri, el 16, que també ens té enamorats. Aquest jugador ha tingut detallets magnífics en els partits, que excepte el segon, la resta ha sortit sempre com a suplent, com el diu. Xita, la col·locant-la. Bona jugada, l'Espanyol estudiada, perquè l'havien aconseguit pràcticament els 3/4 de la jugada. Llàstima que la centrada l'ha refusat al Madrid. Ara també parlant de dreta, l'Espanyol que prova la picadeta, foul! Ara va dir que feia el segon ladi, però ha marxat, s'ha desviada. Quina gran jugada, quina gran centrada de l'Andrés Rodríguez. Aquí ho veiem com acaba a línia a fons, la picadeta per la rematada de l'Adri. L'Espanyol, quina mala sort ha tingut l'Espanyol, que està dominant aquest últim 5 minuts de partit i mereix quelcom més. Sí, i tant, totalment d'acord. Jugada excel·lent de Jean Péries, passada amb avantatge pel seu company, Andrés Rodríguez, l'extrem, que la posa amb mel. I una llàstima, que Adrià Alsina no l'hagi ficat a la cassola, perquè realment la jugada és excel·lent. Un Espanyol que ara mateix està volant. Està en el seu millor moment del partit. Volen els periquitos. Alerta Carlos Díaz, que ja cargava la cama dreta i també les gasta com el diable. El número 10 de Madrid per ara té l'oportunitat. El de l'Espanyol per banda dreta. Andrés Rodríguez, de nou, que ha fet la centrada per banda dreta. Segueix, intentarà la centrada. Córner! Ha tocat bola. Ha tocat pilota. Ha tocat pilota abans i córner molt contundent, però molt arriscada l'acció d'en Joan. Aquí el tenim al central del Madrid, que reclama que està... L'havia tocat Andrés Rodríguez. Sí, la jugada és molt valenta, molt explosiu, molt valent, molt convençut, com ha de fer un extrem. Empat al marcador i empat a córners, 4-4. Molt bé la volada ara del central, Joan, el to del no córner. Ell reclamava que no havia tocat ell l'últim, però l'àrbit no ha cargut així. El que dèiem, dels minipartits, el Madrid totalment... Aquesta errada, aquesta pífia, atenció en Gabri! Vermella. I serà expulsat. Vermella. Serà expulsat, sí. Quina llàstima aquesta pífia. Sí. El Joan Alsina, el lateral, aquí s'ha confiat. A tothom li pot passar això, en Gabri, que és molt murri i molt llest. Ja anava directe cap a barraca i ha hagut de fer aquesta falta, sí o sí. Això és una acció de vermella. Vull dir, podem discutir que és un torneig, que són juvenils, que tu vulguis, però és una acció de vermella. És flagrant. Acció vermella. Una llàstima, perquè no toca la pilota. Una llàstima, perquè l'Espanyol estava dominant. Una llàstima. Minipartits. Doncs ara comença un altre. Ara comença un altre minipartit amb aquesta expulsió del lateral dret de l'Espanyol, en Joel Alsina. A veure, quines conclusions podem treure d'aquesta jugada? Aquí Alberto Lopo es queixa, jo crec que sense raó, perquè per mi és expulsió claríssima. Sí, perquè l'últim jugador... És un torneig, diem, que aquí és una... El que marca també és la formació acadèmica, estan aprenent, però clar, seria també molt injust amb el... A veure... Ell també es podria queixar, dir, escolta'm, és que marxava sol. Deixem-nos d'històries, Òscar. Vull dir, això és futbol de rendiment. Sí, sí. És així. Això flagrant, malauradament, pels interessos de l'equip català. I res, ara l'Espanyol ha de jugar amb un home menys aquests últims 5 minuts de la primera part i el que restarà de segona, els següents 35. Alerta com l'aplica el Madrid, fora. A veure, aquí ara, per analitzar una miqueta la jugada de Joel Alsina, que no toca la pilota, aquest tipus de pilota es complica a vegades perquè tu veus venir al punta, comences a tremolar i dius, ai, com no la toqui. I se't fica el cap en l'error i acabes fallant. Aquí hi ha un problema de comunicació amb el teu porter. Aquí has de mantenir la calma, saps sempre que tens la sortida d'emergència amb el porter, que no hi ha ningú, i aquí has de tocar enrere, fàcil, que sigui el porter que ajudi de cara. Bé, falta d'entesa,
falta de comunicació i bé, després l'error tècnic et, et condiciona... No sé si excés de confiança, també. Sí, sí, una mica de tot, però clar, és un error que condiciona totalment. Ara l'Espanyol amb 10 jugadors tindrà complicadíssim per guanyar el partit. De totes formes... L'Espanyol ara d'aguantar una miqueta. Sí, veurem com es disposa ara a nivell tàctic. Londoño cap a... En Jan Parías... Els toquecitos en Londoño i en Parías, que són els que carreguen tot el joc creatiu de l'Espanyol. Doncs ara l'Espanyol ha de tocar, no cometre cap errada més, marxar al vestidor i que en Alberto Lopó doncs, faci una xerrada interessant i motivadora. I tot i ja està amb un home menys, escolta'm, per què no? Tot un Madrid que és el gran favorit, el vigent campió de l'edició passada de CAP, que està demostrant un gran nivell, però de moment el marcador el que reflecteix és un 1-1. En què et condiciona jugar amb un jugador menys? Evidentment, a nivell físic has de fer més esforços, a nivell tàctic has de corregir molt més i estar molt més atent quan perds la pilota, perquè el Madrid aprofitarà cada robo per intentar fer contres ràpides. I després, bé, sempre tindràs inferioritat numèrica a la majoria de zones de camp, està clar. Sense complicar-se la vida, ara sí que ha pres la lliçó en Tomàs del Colombé. Ve l'Espanyol ara per banda esquerra, que intenta demanar en Jan Parías al centre d'atac. Ui, que bé! El pal, la pilota viva, l'Adri, el xut de Londoño. Ui, a punt. L'Espanyol, Oriol Pallàs, finalment ha estat l'autor del xut. Doble ocasió de l'Espanyol, primera rampa. I finalment, Oriol Pallàs i la gran jugada que ha estat precisament Oriol Pallàs, que ha començat amb aquest xut. Mira quina delícia. L'Adri, que després ha assistit de nou cap a l'Oriol Pallàs, que aquí amb l'interior a l'esquerra... S'equivoca en el control. Aquí ha de xutar el primer. Alerta el líder, cara a la contra del Madrid, que es planta ja en l'àrea de Periquita. L'assistència, però, atén a Londoño i el gol. Gol de Marcos Viega, Vadillo. L'ha tingut l'Espanyol i en mig segon s'ha plantat el Madrid, que està celebrant amb els seus companys el gol, que significa el 2-1 i, a més, el que sembla que també s'ha fet mal en aquesta jugada. Aquí ho poden veure. Ha caigut i després ve la jugada del gol, però ens centrem en l'Iber, que s'aixeca, però sembla que no sé si per celebrar o per reflectir el seu dolor. No puc veure què és el que li ha passat. Aquí podem veure el detall del gol en la lluita. Finalment es fa amb la pilota i es planta davant de la porteria d'Isaac Fernández, el porter de l'Espanyol, i marca en Viega. Sí, jo crec que Miguel Londoño aquí està massa tovet. No? Dintre l'àrea que has de ser més intens, poden robar la cartera tan fàcil. I si regales, aquest Madrid no perdona. Vull dir, ja ho hem dit, eh? Aquest Madrid està carregat de dinamita, tots els jugadors són molt ofensius. Qualsevol error de l'Espanyol és mig gol del Madrid. Demanaven que l'Espanyol aguantés, no cometés cap errada, i bé, no ha estat així el guió. Una llàstima, perquè si hi ha la feina de guanyar el partit quan anaves empatant, doncs ara que vas palmant 2-1, doncs encara més complicat. Sí, de totes formes ens ha agradat molt, l'Espanyol valent, agressiu... Coses del futbol, l'has tingut. Sí, l'ha tingut. Ha anat al pal. Ha tingut. I amb un jugador menys. Sí. I ha sigut capaç d'aixecar-se, després del gol en contra, i amb una situació delicada, on estava sotmès pel Madrid. Ei, quin detallet! Quina màgia! Detallet extraordinari. Extraordinari. D'Andrés Rodríguez. Veus, un altre detallet, una altra acció d'aquelles que no es pensen, surten soles per talent. Doncs mira, no esperar pràcticament, no, ni pràcticament, sense pràcticament un segon, el Líber, que encara té doncs, alguna molèstia, l'assistent del segon gol. I anem a veure aquí la repetició del... Aquí veiem com controla, com la pica. Sí, el detall del control amb l'empenta, brutal. Ho hem dit, aquest nano, tant a l'Evalo, que ha marxat lesionat, com aquí Carlos Díaz, el crac del Madrid, el control, i mira com la pica. Pam. Increïble. I aquí l'assistència, com la lluita, com hi creu. Dreta, esquerra, l'assistència en l'interior de l'esquerra, amb Viega que lluita, i el gol del Madrid, que suposa el 2-1, però del tercer o quart, o què? Impossible per diversos motius. Primer, perquè és un torneig que, sobretot, el jugador ve aquí, el jugador i l'entrenador, ve aquí a gaudir, a disfrutar, a ser valent, i aniran a buscar la victòria, palmin per un o per cinc. Veurem la disposició tàctica de l'Espanyol. Jo espero que l'Espanyol jugui amb tres centrals la segona part, per arriscar molt més. Tres centrals darrere, per sempre pensar, en cas de pèrdua, tenir tres jugadors darrere i controlar les contres del Madrid, que seran letals. En Madrid, que domina molt bé la transició sempre quan roba pilota, jo crec lo normal, Òscar, lo normal
tal com està el guió de partit, és que el Madrid guanyi per molts gols. Què pot passar? Que l'Espanyol sigui valent, que tiri endavant i que doncs, tingui una acció favorable, que pati el partit i pugui complicar les coses al Madrid. Però el normal és que el Madrid, amb espais, amb jugadors molt ofensius, doncs, guanyi el partit i es planti a la final. Però ja sabem com va el futbol, aquí pot passar tot. A punt de xular l'àrbitre principal, Germán Navarro, a l'inici d'aquesta segona part. Segons 35 minuts, veurem que ens apara aquesta segona part l'Espanyol, que, com deia el Manga, remunta aquest marcador. Naument perd 2-1 davant del favorit i vigent campió de l'edició passada, el Real Madrid. Sí. Que va guanyar la final el Barça per 1-0. Sí, l'Espanyol jugarà amb tres centrals, amb un lateral dret, Marc Segarra, que en molts moments farà la funció lateral i en molts moments farà l'acció, o sigui, la funció de carriler. I per, això per banda dreta, per banda esquerra estarà Oriol Pallàs. I a partir d'aquí, doncs, a veure, a controlar les contres de Madrid. Córner a favor de l'equip blanquiblau. A l'esquerra de la porteria de Javi Navarro, que ha fet dues intervencions extraordinàries salvant el seu equip d'encaixar quan dominava més l'Espanyol després d'assumir l'empat. Ha tingut dues volades d'aquelles de pòster, però no gratuïtes, perquè tocava fer-ho i salvant el Madrid d'encaixar dos gols i després la sort que ha tingut de veure com anava el pal la jugada just abans del gol que ha significat el segon del Madrid i que ara doncs, li doni aquest avantatge d'un gol i una sortida de pilota tranquil al Madrid. Sí, una sèrie que l'empat ja li va bé i ara, a més, va guanyant. El Madrid mira, l'Espanyol en fase defensiva, 4-4-1, dos línies de 4 i en punta d'Adrià Alsina. Bé, és la millor manera per defensar amb un jugador menys. Dos línies de 4 i un jugador despenjat, saltant a la pressió, veus, sempre tapant potser la circulació. Ferran Checo, que canvia aquesta pilota, bon desplaçament llarg cap a Guadó i com l'ha baixat el nano. Carlos Díez, number 10 del Madrid. Cap a Mario Rivas Lagos, sí. Mario Rivas. El Madrid ha intentat tenir pilota, tenir calma i moure de cantó a cantó. Rivas. I cansar la defensa de l'Espanyol. La toca. Díez. Ara buscava en profunditat en Líber, l'autor de l'assistència. I quin tros d'assistència, sobretot com l'ha baixada, per passar i assistir a Viega, l'autor del gol. Ara buscaven a Barroso, cada moment, i tant de bo segueix així, no ha marcat cap gol, i ha mullat en tots els partits. Va començar amb un hat-trick davant del Girona, i ahir també davant l'Aqua. L'Aqua Hotel, l'equip local, va marcar un altre golet amb Barroso, Tauró Barroso, per ara l'Espanyol, que feia aquesta conta i pantava cara, i arribava, i targeta a Madrid. Sí, Alsina, que està sent un jugador molt protagonista, el juvenil del tercer any, és un autèntic tanc, és un jugador molt potent, explosiu, arrenca molt fort sempre i és la referència ara mateix de l'Espanyol, ha de ser ell l'encarregat d'intentar empatar el partit. Es treballa sobre la samarreta perquè amb aquest... Sí, és un jugador explosiu, Va directe, com un tren. Mira, acció de pilota parada, jo crec que l'Espanyol aquí ha d'intentar buscar alguna cosa més, que ha de jugar en curt. La centrada... A punt d'arribar l'Adri en aquesta opció, la defensa que estava una mica despistada, la pilota morta que havia quedat i la rematada de l'Espanyol amb l'esquerra que no ha pogut assolir èxit de Marc Segarra. Sí, sí. El lateral dret. Existeixo, Òscar. Sí. Si tens una falteta a 5 metres de l'àrea, no pots jugar en curt i buscar una jugada combinada quan pots penjar la pilota, acumular homes... Exigent en Manga, sempre exigent. Una de les vies que té l'Espanyol, amb un jugador menys, claríssimament és la pilota aturada. Qualsevol... I el tenim cap en Gabri, banda dreta, que buscarà com li doble en Pitar. Gabri, que es deixa la pilota enrere, la recupera l'Espanyol. Bé, en les ajudes, tres jugadors de l'Espanyol en l'ajuda, en la pressió i recuperen la pilota. Això es tractaran-nos. Ho expliques molt bé. Ajudes constants, això doncs, implica un esforç físic considerable. I mentre l'Espanyol tingui opcions de guanyar o empatar el partit, el jugador seguirà creient i sempre, evidentment, quan jugues contra el Madrid hi ha un extra de motivació que et fa córrer més. Arrenca cap a Guado amb l'esquerra, buscant en Líber, alerta, perill, danger, Nick, Líber, cap a Viega, l'autor del segon gol, que moment dona la victòria a equip blanc. Ve l'Espanyol, molt concentrat, no dona per perduda aquesta batalla, tot i que està jugant amb un home menys al terreny de joc aquí en Tranxa Obet, al complex esportiu. L'Adri, que intentava el control, sense èxit, refusa el Madrid. Està en fora de joc en Líber, per tant la pilota que anirà a Isaac Fernández, el porter de l'Espanyol, que l'aguantarà i la deixarà marxar fora. Sí, ja ho hem dit, jugar amb un home menys ha provocat tenir menys presència que amb rival, defensar més jugadors en moltes ocasions i això doncs, fa més complicat que puguis fer mal.
com ara en aquesta defensa de 3, doncs en Marc Segarra, el central, està desplaçat i és el que treu de banda, però li tocarà fer de lateral, perquè en defensa de 3 és l'Espanyol que està arriscant amb inferioritat numèrica. Ho provarà en Colombé. Connectava, intentava connectar a Madri, i a la falta del mateix Tomàs Den Colombé Montenegro sobre Gabri. Sí, a veure, en realitat està jugant amb 4 darrere, però què passa? Quan ataca, canvia el dibuix. O sigui, per banda dreta Marc Segarra o per banda esquerra Tomàs s'incorporen i se sumen a l'atac i fan d'extrems. Han de fer aquest esforç, els dos laterals. Ara mira, 2 línies de 4 en defensa i un punta. Claríssim, el dibuix de l'Espanyol, però ja et dic, fase ofensiva, un dels dos laterals s'incorporen a l'atac per intentar tenir un home més i fer més mal. I veiem a Mikola Kirakalak, el dorsal número 15 de l'Espanyol, que ha sortit en aquesta segona part. Sí, central esquerrà, jugador amb una bona alçada, bona presència, bé, bon perfil de central. Ho prova l'Espanyol, ha entrat pel número 17, Andrés Rodríguez Monatalla. Ha estat el canvi que ha fet Albert Lopo al xut. Quan diem danger, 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 liver, danger, no és perquè sí, és perquè el nano fa coses com aquesta, aquest golaç que ha fet per banda esquerra, ha tret aquest míssil que s'ha colat per l'escaire esquerra de la portera de l'Espanyol, d'Isaac Fernández. Jugada marca de la casa. Callera d'aigua freda, realment és un autèntic golaç. Guaita. Acció 2 contra 1, molt ben interpretada, i mira. És un sorromiat, eh? A més a més, jo crec que quan ha intentat aturar la pilota o forçar una mica el xut, ha tapat l'Isaac Fernández. Aquí veiem. I potser no. Del Real Madrid, que, com dèiem, era el favorit per assolir la primera posició, i està, doncs, marcant els cànons del guió Plestrabert. Sí, a veure, és una bona finalització, bon xut creuat, però jo em quedo amb l'acció de prèvia. Com interpreta l'assistent, aquesta acció de 2 contra 1 contra un central de l'Espanyol, passada, sempre avantatge, i aquí l'Iber no perdona. Amb una situació de superioritat numèrica, sempre l'equip que té un jugador més pot trobar moltes situacions de 2 contra 1, i és aquí on intervé la intel·ligència, no?, del jugador per decidir bé en aquestes accions de superioritat numèrica. Doncs han manxat uns quants jugadors i han entrat 3 jugadors nous a caràcter l'Espanyol, que va seguir d'obrem, i també hi ha hagut un canvi al reglament. Ara posarem una mica d'ordre en els 10 i 11 inicials, 10 perquè l'Espanyol ha vist com l'expulsaven un jugador en la primera part, i el Madrid ara, que amb aquest 3-11 era favorit, encara més. Ha sortit Rubén Gómez Rubio, l'autor d'aquesta jugada, aquesta falta, al mig del camp, el dorsal número 17 pel Real Madrid. I ara l'Espanyol, doncs, a donar la cara, a posar les coses difícils, que ho estava fent bé fins a la jugada de l'expulsió. Ja ho hem explicat, que estava fent un bon paper. Un dels que ha sortit, Dukemo Badji, és el que està conduint la pilota, que penjant paries el crac de l'Espanyol, que ho prova, i atura el Javi Navarro. Sí, han sortit dos puntes, el nou Salim Dansoko, de Granollers, punta rapidíssim, i Abdukemo també, que és rapidíssim. Aquí veiem de nou el gol repetit, aquest míssil per banda esquerra del Líber, que s'ha colat a la porteria defensada per Isaac Fernández. 3-1, minut 8. Queda partit encara. Molt difícil la tasca que té ara pel davant l'Espanyol. I veurem també quina seria la classificació final d'aquest grup A, que, doncs, de seguida que acabi el marcador i el partit amb el marcador pertinent, doncs podrem dirimir quins seran els equips que jugaran les garrofes de cara a la classificació final d'aquesta de cap que se celebra a Pineda Mar. La seva gènesi va ser a Sant Pol els primers anys, i després ja, amb un any després de la pandèmia, a Manlleu. Dues edicions aquí a Pineda de Mar, en aquest complex esportiu de Can Xauvet. A veure com acaba tàcticament la disposició tàctica de l'Espanyol i si hi ha alguna variació a manga en el Madrid. Bé, al final el Madrid segueix el mateix pla, no? De l'inici de partit, amb un jugador més, sobretot el que ha de tenir és més calm en pilota, mastegar molt més l'atac per cansar la defensa de l'Espanyol. 3-1 ara amb aquest gol, que realment és un cop duríssim a nivell moral, sabent que només li val la victòria per passar a la final, que molt més, ara, tenint en compte que si comet algun error en atac, doncs pràcticament és ocasió pel Madrid.
Intentava treure ara de cap l'Espanyol, però el Madrid que intenta fer amb aquesta pressió, el Madrid anirà per més, si pot fer un quart, un cinquè. Ja ho vam veure el dia del Girona, que no va perdonar gens ni mica, i va acabar amb un marcador de 7-1, ni més ni menys. Recordem, en aquest grup, Madrid primer i triple empate. El Quartel, Espanyol-Girona, amb 3 punts. En aquest cas, es mira la diferència de gols, i si el Madrid... guanya per 4 o més, a l'Aqua Hotel, l'equip local, quedaria en segona posició. I si el Madrid doncs, guanya per menys de 4 gols, seria l'Espanyol el que queda en segona posició. Ara Madrid de l'Espanyol quedaria segon, exacte, amb aquest 3-1. Però ja veurem com acaba, perquè el Madrid, ja ho diem, aquests, els de la fàbrica, no perdonen. Bé, i de recordar que el Madrid té un punta, el seu tauró, Jaime Barroso, el Pichichi del torneig, que encara... No ha mullat en el partit d'avui. I estic convençut que encara té temps per fer el segure. Molt bé, la recuperació de l'Espanyol, ara en punta. L'arribada i el xut i el... Ui, quina llàstima. Fregant el pal, el xut d'Abduke Mobadji Fall. La jugada boníssima que ha recuperat el seu company. Ha xutat amb l'esquerra i per no res, no ha marcat el que hagués estat el segon gol per Iquito. Una llàstima en aquesta oportunitat. Ho troba a provar Abdukemo per banda esquerra. Ara amb més calma, combina cap amb Tomàs Din Colombé cap a Gutorondel. Que bona! Oh, i el pal, jo diria que ha tocat el travesser entre Javi Navarro. De nou, una altra oportunitat per Iquito. Quina llàstima, perquè ha tingut dues de claríssimes l'equip blanquivau. Quina pena, quin golpeig. Quina seca. Quina falla seca, aquí volem. Sí, amb tota la intenció. Quin xut té aquest jugador, eh? Mira, colpeig. El travesser han salvat. Mira, sí, l'acaba tocant, l'acaba tocant Javi Navarro, si no... Sí, la frega, perquè si no... Un autèntic golaç, 3 pals, de l'Espanyol. Una llàstima. Sí. I alerta perquè l'Iber, que ja ha tingut doncs, un moment de dubte en quant a l'acció, tot just en el segon gol de la primera part, ara de nou crec que faria bé l'entrenador de l'Espanyol, el Sergio López, de canviar-lo. Sí, aquí veiem com han robat entre tots els jugadors, i el xut final, la primera oportunitat que ha tingut Abdukemo, que res, elevat. Una autèntica llàstima, després ha vingut el xutarro. Jugada fantàstica de l'extrem Abdukemo. És un autèntic coet aquest jugador, potent, explosiu, amb desequilibri. Jugador cadet del 2009, cadet B, aquest dorsal 22. Cadet de primer any. Atents, Impressionant. Si miren la data, doncs 14 anys, sí. Dorsal 22 de l'Espanyol. Del 5 del 3 del 2009, sí, ja té els 14 anys. Em sembla que tingui 18. Doncs 14 anys promet molt. Promet molt, perquè ha demostrat doncs, capacitat defensiva, de recuperació, de sacrifici, després molt bona tècnica, jugant-se-la amb desequilibri individual i el xut final, que la mala sort no li ha compensat, s'ha recompensat amb el gol. Sí, aquests jugadors d'origen africà solen tenir un perfil físic molt bo. Si guanyen talent i aquest nivell tècnic que es necessita per jugar a extrem, evidentment, el físic és una ajuda que tenen sempre i un avantatge sobre els altres, està clar. Fora de joc del Madrid, que ha tingut un parell d'ensurts. I llàstima per als interessos de l'Espanyol i també pel partit, perquè un 3-2 li han donat una miqueta de rock and roll, de suquet, d'emoció en aquest partit, que dirimirà qui serà el finalista, el primer finalista de la gran final de dissabte de The Cup, la setena edició d'aquest torneig que se celebra aquí a Pineda. Llàstima, ara, mira, ens ho diem. Abdukemo ara ha fet un mal control. La confiança, a vegades, té aquestes coses. Cal mirar sempre la pilota. Sempre. I ara ha perdut en atac aquesta opció, però l'Espanyol que va a pressionar la sortida del Real Madrid i complicar lluitar. No baixar els braços fins al final. M'agrada moltíssim els dos interiors de l'Espanyol. Jean Pérez i Hugo Torondel. Els dos són dos jugadors amb aquesta capacitat d'arribar a segona línia, de finalitzar última passada. Dos jugadors amb molt talent. Dos jugadors molt bons, sí. Ara intentava la connexió Jean Pérez amb Yacadí. Un altre jugador que ha sortit també en aquesta segona part, el dorsal número 9. I tindrà una altra oportunitat l'equip de l'Espanyol per a intentar escurçar el marcador. La jugada del segon pal, molt atent en Joan, aquest central valencià que tant i tant ens està agradant. Ei, mans. Crec voluntària. Que finalment l'àrbitre ha dit que és un rebot sobre la gespa. Res de res, ara amb Nicola Kira Kalak. El central, el dorsal número 15, cap a Isaac Fernández, que li torna en Kalak.
però en defensa, línia de 4, de nou Abdukemo per banda esquerra, que és on està arribant tot el perill ara de l'Espanyol. Carregant sobretot en la connexió, Quimo, Jan Parías i Diakabí. Si diem que el Madrid és vertical, és ofensiu, amb la seva mentalitat sempre agressiva, l'Espanyol, exactament igual, eh? Imitant el seu primer equip, evidentment amb menys talent, salvant les distàncies, però és una filosofia de club també molt agressiva. Ser intensos, estar-se sempre a la pell al camp i fer ofensiva molt vertical, també. És l'estil de l'Espanyol. Pràcticament minut 16 d'aquesta segona part, 19 per acabar, per arribar al final. L'Espanyol, que ho està intentant, encara està dominant. El Madrid també ha reculat una miqueta, ha baixat també una miqueta el ritme. Coneixeu que aquest marcador i l'empat, fins i tot, ja li valdria per assolir la primera posició i presentar-se a la final i intentar revalidar el títol que va assolir per primer cop l'any passat, impulsant-se el Barça per 1-0 a la gran final. Sí, li falten socis, ara aixecava els braços a Jan Parías i clar, amb un jugador menys, ja ho dèiem, falten companys per combinar. Sí, ara ha estat amb el Marc Sagarra, el central, que està fent una mica no del tot de lateral dret. Ja s'ha notat aquí que juga més de central que no pas de lateral, perquè en lloc d'anar a cobrir l'espai, l'esperava al peu i el Jan Parías a llegir al revés. Jo te la poso aquí a l'espai i el que has de fer és el recorregut. Però no s'han entès. Sí, sí. També, ja ho hem dit durant el torneig, són partits que serveixen per complementar la pretemporada. Objectiu claríssim, doncs, agafar ritme de competició, generar mecanismes i adaptar-se, doncs, a un nou equip, entre molts jugadors que es coneixen per primera vegada i no és fàcil combinar i tenir mecanismes ofensius quan portes tres partits jugats. Intentava la penjada de Torondel. Sense èxit, una rematada. Ho tenen difícil, perquè amb dos torres, com són en Joan i també en Ferran Checo, Fons, en Ferran, ho tenen complicadet. Però s'ha d'intentar. Sí, és el que et dic, tu quan coneixes el teu company, quan generes aquesta societat dintre del camp, no fa falta ni mirar-lo per saber el seu moviment. Quan tu jugues per primera vegada amb un jugador nou, és complicat saber els moviments que farà i necessites temps per fer aquestes minisocietats dintre del camp. Bona la marca d'en Nicola Kira. Tira-la. Intentarà arribar en Jan Parías, però Javi Navarro molt atent. Molt atent. Molt bé el porter del Madrid. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Per cert, el porter de l'Espanyol, Isaac Fernández de la Torre, primer any al club, ex de la Cultural Leonesa. O sigui, fitxatge nou dels periquitos. Bon lloc. Bon lloc, Lleó. Bon lloc, Lleó. Bon lloc, Lleó. Bon lloc, Lleó, sí, senyor. Preciós. He estat aquest estiu, per cert. Que fred, però... Lloc preciós. Per això t'ho dic. Sé que t'ha agradat. Reixit. Bon paper també del central periquito. Intentava Diakabí connectar amb Jan Parías. No ha pogut després el bot Aguado. Lateral esquerre de Madrid, que enfila directament cap a l'atac. Combina amb el jugador que surt en aquesta segona part, Rubén Gómez Rubió, que intentava això. Finalment, Marroso, que tampoc ha tingut sort. I la pilota marxa fora, a l'esquerra de la porteria d'Isaac Fernández de la Torre, aquest jugador prominent de la Cultural Lleonesa, primer any al juvenil de l'Espanyol. S'ha precipitat a Rubén Gómez, amb una situació de superioritat numèrica. L'Espanyol, el Madrid, en aquest cas no està aprofitant, aquest home més. Li dura molt poquet la pilota i això al final provoca que no es noti aquest jugador extra que té el quadre merengue. Duquem molt bé per l'esquerra. Quemo que intentava amb Diakabí, finalment intentarà arribar, però Joan, llegint perfectament, s'ha avançat, no en velocitat, però sí en col·locació, i aquest nano llegeix perfectament totes les accions defensives. Sí, a part de ser un candau en defensa, és un jugador molt fi, sempre doncs, amb personalitat, elegant, segur de totes les accions, és realment una garantia tenir-lo en aquesta posició de la defensa. Allò de reloj no marques les hores, doncs els minuts que van passant, pràcticament a punt d'arribar al 20 de la segona part, i el Madrid que ha baixat una miqueta el ritme, el que dèiem, ja li va haver aquesta diferència de dos gols, l'empat fins i tot li valdria, però alerta que ara està buscant en l'altre a l'esquerra, el seu Aguado, i Barroso que a punt de marcar el seu golet. Tauro Barroso ha perdonat, cosa que no havíem vist fins ara, que perdonés una jugada claríssima després de l'assistència de Guadalajara, l'assistència pel nou del Madrid, en Tauro Barroso que ha perdonat amb la rematada a l'interior, que veiem la repetició. Com arriba per Feiber, Aguado libera aquesta associació perillosíssima i Barroso la frega i no remata correctament. Em quedo un altre cop amb la conducció de Diego Aguado, encarant la línia defensiva d'Espanyol, provocar una acció de 2-1, passada avantatge per Liber. Finalment, el Tauró que no connecta la mossegada, però bona acció del Madrid. No ha estat megalodon, ha estat una tinturera. Rematada. L'Espanyol que ho intenta, però fora de banda serà a favor del Madrid. Ara intentava l'atac per banda dreta amb Marc Sagarra, també amb molt d'esforç.
l'actual central, però en tasques de lateral en projecció ofensiva. Recordem l'Espanyol per una expulsió al minut 20 i escaig de la primera part del seu lateral habitual, en Joel Alcina Lladina, amb una acció de mala sort. I tenim aquí el Sergio López, l'entrada del Madrid, que encara veu cosetes a corregir, perquè tot i la victòria sempre... I tant. Sempre no hi ha partit perfecte, oi? El bon entrenador és aquell que treballa sempre amb reptes per cada jugador, a nivell individual i a nivell col·lectiu. Has guanyat el partit, fot la bronca, però escolta, mister, però si hem guanyat... Sí, no, sempre hi han d'haver, sí, sempre això, hi han d'haver reptes, això. Sempre, sempre. Alerta, va l'Aguado, que surt per banda esquerra. Ara provarà la jugada individual perquè no té el seu soci en Líber per connectar. Molt bé, ara... Molt bé, el Max s'agarra, li treu la pilota, cosa gens fàcil, el bo d'Aguado. En Joan, com sempre, ens ha llegit. Partidàs, eh? Anticipant-se. De Max s'agarra, internacional, aquest jugador. Bé, està fent un partit molt, molt interessant i s'està menjant la banda dreta. És un duel preciós, eh? Per aquella banda, Max s'agarra amb Diego Aguado. La veritat és que són dos jugadors excel·lents. Intentava en Jan Parías, tot sol, però difícil, també cansat. Líber, en tasques defensives també. Aquí treballa tot Déu. Aquí tothom, sí, pencant, sí, en el Madrid. Hem vist ara com Líber... És un dels valors que comentem, no? El valor de l'esforç, el sacrifici, la feina ben feta. Això, si vols ser un bon esportista, és innegociable. Molt bé. En Abdu Kembo. Kembo. Que bona. El xut, el rebot, quina i fora. Llàstima. Doncs no sé si es colava o amb el rebot s'hagués colat. Li ha tret Salim, li ha tret el nou. No. Nova porta, mira, mira, la repe. Ara veurem la repe. Conducció amb esquerra, amb bidestra, amb la dreta. Amb la dreta, i jo crec que anava, eh? Això anava dins. I Diaga que havia desviat. I finalment ha salvat a Javi Navarro. I Diaga, que es queixava al dorsal número 8, també. El que dèiem, el desgast físic que suposa. I veiem ja preparats al córner els jugadors del Betis, que d'aquí una estoneta doncs esclafaran, perquè tindrem en directe a 8:15 a través de l'estreaming de la web d'Esport 3 el partit que també decidirà el líder del grup B entre el Barça i el Betis. Sí. I després, si volen veure en diferit, quan acabi el tot costa, a 8:45 pel canal Esport 3. Recordem que al Barça no li val l'empat contra el Betis. El Betis porta 6 punts, el Barça 4, i ens espera un partit també trepidant. Hi haurà un altre semi, que a les files de Madrid. Surt l'autor del segon gol, Viega, i com veiem, tres jugadors del Madrid, dos ja han saltat, i falta un tercer per refrescar una mica i donar minuts de cara a la final. Ja podem donar per fet que el Madrid, si no hi ha un miracle històric, quan resta només 12 minuts, que es presentarà i intentarà doncs reeditar el seu títol de l'any passat. Passada en llarga cap a Tauró Barroso, que té quatre jugadors envoltat de l'Espanyol. Intentarà baixar-la. Tasca molt difícil. Curiosa, però ha consolidat. El tema de la jerarquia en aquestes edats, eh? Barroso no li treu un cap minut, eh? És el killer, és el pitxitxi, i el míster li dona tota la confiança. Mira. Mira, recupera. Intentarà Diakabi amb jugada personal. S'està escurant un pèl cap a la dreta. Hauria de retallar, però molt bé. El que acaba de sortir, el dorsal número 15 del Reial Madrid, Javier Mena, que tot i està en fred, li ha pres la pilota en Diakabi, que ja intentava perfilar-se. Sí, aquí ho veurem. Jo crec que el primer control és excel·lent, és per córrer, però aquí busca el seu perfil dret per finalitzar. S'equivoca completament. Aquí intenta finalitzar amb l'esquerra. Aquí no pot esperar que ni un segon, perquè si no el central replega i recupera i finalment li guanya el duel. S'ha equivocat a l'hora de decidir amb quina cama finalitza. Molt bé, en Mena, que acaba de sortir i molt atent i anticipant-se la rematada de Diakabi, que ho intentava amb l'esquerra, però no ha pogut ser. El Madrid, que es deixa dominar falsament, perquè a veure-les venir, i l'Espanyol que intenta, com a mínim, escurçar diferències en el marcador. Salva el control Tomàs Gent Colombé, que es queda pràcticament al córner. Rep l'ajuda d'Abdu Kembo. Kembo cap a Torondel. Torondel, que canvia, intentava també un desplaçament llarg buscant en Colombé. Intenta en Kembo en l'ajuda, però té tres jugadors i molt atent en Carlos Díez. Aquí, com deia, empenca tothom. Ara et dic una cosa, eh? A tots, que ens agrada veure futbol, primera, segona divisió i internacional, el partit d'avui ha estat
una delícia. Gols, ocasions, partit d'anar i tornar, sí. Moltes situacions ofensives. Realment val la pena, eh? Val la pena veure aquest tipus de partit. Falta claríssima ara d'en Samuel Puello, perdó, Puyo Martínez. El dorsal número... Tenim la repe d'aquesta falta claríssima. Com aixeca planxa i toca i frega i de tot i més. Tires el marcador. Fins al final no va guanyar el Madrid a l'Aqua Hotel, l'equip local aquí de formació acadèmica de Pineda de Mar, que m'han explicat la seva gran tasca que fa envers els nanos d'aquí del Maresme, no només de Pineda, sinó de Malgrat, de Blanes, de Santa Susana, de Sant Pol. Sí, ara mateix el seu entrenador, Xavi Benito, doncs desitjant que el Madrid faci gols per quedar en segona posició. Si marca, sí. Si per més de diferència de 4, aleshores a l'Aqua Hotel quedaria segon. Sí, és. De moment l'Espanyol seria segon i jugaria el partit pel tercer i quart lloc. Ara queden, però, 9 minutets. A l'ombra dels pins acabarà aquesta pilota. Refugiant-se una mica de la calor, de l'aixafor que fa avui aquí al complex esportiu de Can Xaubet. Que tothom l'està patint, però els que més la pateixen, els protagonistes sobre la gespa. Sí, és la condició del cansanci físic, que evidentment és un factor que condiciona molt el joc, no? I el ritme de partit. Tres partits en tres dies, més la calor, més doncs, l'etapa, eh? O sigui, l'època, perdó, d'aquests partits que estem parlant, que estem a pretemporada, doncs realment complica doncs, moltes vegades el ritme de competició. Tot i així, estem veient doncs, bons partits. Gabri, en conducció, el número 16, que és perquè en aquest sentit el sí. Que dèiem l'Espanyol, aquest marcador també l'afavoreix de cara a assolir el segon lloc. El Madrid ja sap que està classificat i, escolta, també reservar forces perquè demà també te li espera tot una final. Per tant, aquests minuts serà una mica de timing, d'esperar a veure què passa. I veurem doncs, un tram final doncs, una mica més ensupit que no pas a l'inici de partit. Que hem pogut comprovar abans. La toca el Madrid. L'Espanyol que ha baixat també una mica el ritme, també degut als canvis. Hi ha hagut força canvis entre un i altre equip. Donant oportunitat i visibilitat a d'altres jugadors també com a premi, però és que la cosa no acaba aquí. Sí, un partit, per fer una mica de resum, jo crec que l'errada, atents a aquesta jugada. Bona baixada de Kemo. Kemo que fa el retall, Kemo que intentava, ara jo crec que s'ha equivocat a l'hora d'enfilar per a la dreta. I el gol! Anava a dir gol, a l'aturada! Diu, com pot ser, Torondel? Aixeca els braços i encara no es creu aquesta estirada, perquè jo també estava cantant el gol, jo també estava com entrava aquesta pilota pel pal esquerre d'aquesta de per Javi Navarro, perquè ha estat un míssil, un canyardo que dèiem quan era petits, i mirin quina estirada! Van batejar ahir la taràntula del porter Muguerza de la Real Ciutat i que podem dir de Javi Navarro. Mare meva! Quina mà treu, eh? Increïble. Torondel, que encara no hagi fet gol avui perquè s'ho mereix, eh? Molta mala sort. I realment està tenint... El mèrit també de... Els porters també juguen. És que el golpeig és excel·lent, eh? Amb empeny exterior i com treu aquesta mà. Javi Navarro sent mostrant doncs, ser un autèntic portaràs. Falta sobre l'Escano. Al mig del camp, però encara estem... pensant en com ha tret aquesta mà el Barro en super replay que veurem ara de seguida com l'engalta sí, i aquí pràcticament com... Mira com ha adaptat el cos, important, Com ha adaptat el cos i tres pals han evitat tres que aquest pals partit... I parades. Realment ha tingut molta mala sort l'Espanyol afegint l'expulsió de Joel Alcina que ha condicionat totalment la segona part . Avui l'Espanyol tenia opcions d'arribar a la final. Grandíssim partit dels d'Alberto Lopo. Sí, és a dir, al cap i a la fi el que has de fer, la lectura és aquesta, dels deures. Tota la part positiva que ha tingut, que han plantat cara i han tingut moltes oportunitats davant d'un Madrid que, si bé era favorit, doncs mira, si la sort, que també hi compta el món de l'esport, hagués canviat una miqueta, doncs ara parlarem potser d'un altre resultat. Banda esquerra, el Madrid, que porta molt de perill, però el que conduïa era en Álvaro Lescano Muñoz per banda esquerra, que encara ho intentava, però molt bé, llançant-se en terra... Amb tot i més, la defensa de l'Espanyol, el Madrid, en Marc Sabarra, com està pencant aquest nano? Estic cansat. Fidel al seu estil, potser és el partit més discret que ha fet, però és que com a primer equip, atents. Barroso que ho intentava, sí, semblava que no era fora de joc, i a punt de marcar el quart al Madrid. A mi necessita molt poquet per fer el golet.
I el que també podem... Això de l'escut, a vegades diu, home, en categories inferiors també, doncs sí, el Madrid ha tingut 4 oportunitats, 3 gols, l'Espanyol, hem de claríssimes, eh? L'Espanyol, 8, un gol. Sí, ho venim dient. És a dir, la història, l'escut, la tradició, mira-t'ho com vulguis. Sí, ho venim dient, passa, que l'Espanyol ha fet mèrits avui per guanyar el partit, però clar, tornem enrere. L'error just acabar la primera part de Joel Alsina condiciona moltíssim perquè et quedes amb un jugador menys, expulsió, i el Madrid amb un mes doncs, ha sabut defensar més. Però també intervé la sort, està claríssim, i la mossegada que té el Madrid. Vull dir, és que té moltíssima pólvora el Madrid. Arriben 4 cops, 3 gols. Realment, el partit discret del Madrid, però, és curiós, però l'atac un altre cop molt poderós. El pots trobar després amb els equips professionals, succeeix també en categories inferiors. Això al Madrid, el primer equip ho hem vist 1.000 vegades. Molt atent ara com refusa, encara d'un Munició, fan amb Muni aquesta pilota, el cel de Pineda. Això va de ficar-la, Òscar. Això va de ficar-la dintre de la cassola. I fa més gols, guanya. I, no, punt. És així. Ja està, això són els gols. Tota la vida. Però ho intenta l'Espanyol. També et dic una cosa. Madrid, que sap que l'empat li val, vulguis o no, vas guanyant i baixes una marxa, justificant esforços per la final, també és veritat. Sí. Una altra cosa. Però ja parlem de i sí. I el futbol ficció no passarà a la història. Buscant l'arribada de Colombé, refusa la defensa del Madrid, en Gabri, pilota fora, ja una mica cansat els jugadors blancs. Molt també. Cansats. En 3 partits seguits, 3 dies seguits disputant a nivell amb una alta exigència i per tant tot sembla que el Madrid acabarà primer i l'Espanyol segon d'aquest grup A que també conformaven l'Aquotel i el Girona. I recordeu, després en directe en streaming per la web d'Esport 3, un decisiu Barça-Betis, i si no han diferit, a 9:15 per Esport 3. Ho intentava, que acabi en solitari. Molt complicat. Molt complicat el llanero solitari. I tenim el dorsal 21, que acaba d'entrar al terreny de joc, David Muñoz, cadet, també. Jugador molt complet, tota la vida a l'Espanyol, aquest jugador. 15 anyets. Intentaven dir que no sabia si fer una assistència, però jo crec que finalment ni una cosa ni l'altra, quan dubtes ni la controles ni fas l'acció que tenies previst fer. 2 minutets i això s'haurà acabat. Sostedat i beneït. El Madrid a la final i màxim favorit, podríem dir. Sí, claríssim. Per mi i per tu, Òscar. De fet, aquí l'amic Manga va dir ahir que la final seria un Madrid, de moment encertat, Betis. Sí, mira, i veig per bon camí. El Betis, després d'estudiar els jugadors, porten un molt bon equip, un equip, la majoria de jugadors juvenils de primer i segon any, contra un Barça avui, un Barça potent, un Barça molt talent, però molts jugadors d'ells també juvenils de primer any, algun cadet, i potser amb una falta de pólvora a fase ofensiva. No sé, tinc la sensació que el Betis quedarà finalista. Doncs alerta perquè l'Alberto Manga, en Manga, està encertant de moment tots els pronòstics en l'anàlisi dels jugadors, tàctica, estratègia i també de resultats. Escolta, potser que muntem un negoci, tu i jo, Manga. Va, som-hi. Un minutet i el Madrid arribarà justament mereixedor a la final. L'Espanyol acabarà com a segon i disputarà, veurem també contra qui, el tercer i quart lloc en aquest torneig de cap. En resten segons, un Madrid que el Kadiev ha tingut la capacitat de fer més gols, no oportunitats, que n'ha tingut un fotiment a l'Espanyol, però s'ha trobat entre els pals, i un Javi Navarro inspiradíssim que ha impedit la victòria juntament amb la jugada clau que ha estat l'expulsió del Joel Alsina, lateral de l'Espanyol. Per tant, marcador de 3-1, el Madrid classifica, com dèiem, a la final. L'Espanyol, que ha de marxar també, entre cometes, content per com ha plantat encara davant de tot un Madrid. Lectures positives que farà el seu entrenador Alberto Lopo. I demà, com a prèmia de consolació, el tercer i quart lloc. Nosaltres ho deixarem aquí, descansarem una estoneta. Com dèiem, en directe per streaming. Seguirem aquest Barça-Betis amb molta passió. Però abans també hem de saber qui serà l'MVP. Jo apostava per Javi Navarro. Sí, potser és Líber. El Líber també ha fet un partidàs, dos gols, una assistència.